un pressupost de 43,5 milions d'euros, un augment d'un 12,09% del pressupost respecte a l'exercici actual, i esdevindrà, com s'ha comentat, un pressupost més alt de la història d'aquest consistori. Se'l va tirar endavant ahir el pressupost per al 2026. La xifra s'eleva fins als 43,5 milions d'euros, un nou màxim històric per al consistori. En aquest es contemplen 6 milions per a noves actuacions, com les reurbanitzacions dels carrers Garbí i Unió. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. El pressupost va ser aprovat només amb el vot favorable de l'equip de govern, format per Esquerra i Junts. El PSC va decidir fer una abstenció que va descriure de crítica, mentre que Vox i la CUP van votar-hi en contra. De seguida ho repassem, abans però fem un repàs a altres notícies destacades d'avui dimarts, dia 2 de desembre. 18 municipis de l'Empordà i del Consell Comarcal del Baix Empordà s'han reunit amb el govern de la Generalitat per intentar aturar la construcció del nou parc eòlic. El diumenge passat, la colla gegantera de Riudellots va celebrar el seu 30è aniversari, una jornada plena d'activitats i molt emotiva després de la pèrdua recent del seu expresident, en Jordi Ramos. El CB quart no dona amb la tecla i suma la seva 5a derrota consecutiva. L'equip travessa el moment més delicat del curs i se li resisteix la segona victòria a tercera fe. Ahir a la tarda, alcaldes i alcaldesses de 18 municipis de l'Empordà i del Consell Comarcal del Baix Empordà es van reunir amb el govern de la Generalitat per intentar aturar la construcció del nou parc eòlic. Des de l'associació Defensem l'Empordanet se'ls va donar suport amb una concentració davant la seu a Girona. Des del mes de setembre que l'associació Defensem l'Empordanet diu que no al parc eòlic que es vol construir a la Tallada de l'Empordà, però que afectaria 8 pobles de la zona: Verges, Ullà, Bellcaire, Tor i Albons, Maranyà, Canet de la Tallada i la Tallada d'Empordà. El projecte del parc eòlic Pla de la Tallada d'Empordà, impulsat per l'empresa alemanya Eòlica Altanoia SL, del grup RWE Renewables Iberia, preveu la instal·lació de 4 aerogeneradors d'uns 200 metres d'altura amb una potència de 5 megawatts cadascun i una línia elèctrica soterrada de 25 quilovolts. Oposar-se a aquest projecte és oposar-se sobretot a alguna gent que han vingut al territori i així per la brava se creuen que el territori és seu i sense encomanar-se a ningú ni parlar a ningú es dediquen a arribar allà i invadir aquest territori sense saber qui són ni a el que ens dediquem. Les renovables és un camí que seria absurd i oposar-se a una cosa d'aquest tipus. El que passa que les renovables tenen moltes vertents i la renovable, la vertent no és aquesta que es volen fer. Tenint en compte que, a més, quan parlem de renovables podem parlar de plaques i de molins. Els molins, d'alguna manera, estan agotats en quant a la creació de llum perquè fa molts anys que no han caminat endavant, estan molt estancats. I aquest projecte que s'està fent a la Tallada és un projecte que no donarà llum. O sigui, això no se fa per fer llum, això l'únic que se fa és per fer un pelotazo mercantil d'una empresa i per agafar diner públic. El projecte, a més, tindria un fort impacte ambiental sobre les aus, el sol, l'agricultura i els aqüífers. També se'n destaca el seu impacte paisatgístic. L'associació Defensem l'Empordanet, que plega més de 300 membres, s'ha concentrat davant la delegació del govern a Girona, ja que alcaldes i alcaldesses de 18 municipis i del Consell Comarcal del Baix Empordà s'han reunit amb el govern de la Generalitat per intentar aturar la construcció del nou parc eòlic i fer entrega d'un manifest. L'alcaldessa de la Tallada d'Empordà, Maria Dolors Guàrdia, assegura que n'han sortit decebuts, perquè si bé se'ls ha dit que el futur Pla Territorial d'Energies Renovables posarà ordre, també veuen molt difícil frenar els projectes que s'estan tramitant. Ja en el mateix àmbit, ahir al vespre, la directora de l'Institut Català d'Energia, Anna Camp, va presentar els resultats preliminars del Pla Territorial Sectorial per a la implementació de les energies renovables a Catalunya, conegut com a Pla-T. Els 27 representats dels municipis del Gironès. En el conjunt de Catalunya requereix la instal·lació de 62.000 megawatts d'energia renovable fins al 2050 per tal que el país pugui descarbonitzar el seu model energètic. Pel que fa al Gironès, l'estudi preliminar del Pla-T plasma com la comarca haurà de contribuir als objectius amb 692,5 megawatts d'energia solar fotovoltaica i 237,5 d'eòlica.
Durant la presentació també es va explicar als càrrecs electes la metodologia emprada i es va convidar tots els municipis a participar en la definició final del document. Un cop s'inicia el període d'informació pública, els municipis del Gironès podran presentar les seves propostes, que tindrà una durada extraordinària de 3 mesos per facilitar la participació del món local. Girona acollirà per primera vegada la trobada anual del Moviment Europeu de l'Aigua, que porta investigadors, activistes i representants públics i de moviments socials a debatre sobre el model de gestió públic de l'aigua. L'esdeveniment es farà del 5 al 7 de desembre. Aquesta setmana, Girona es converteix en un punt de trobada europeu per debatre el futur de l'aigua. Per primera vegada, la ciutat acull l'Assemblea Anual del Moviment Europeu per l'Aigua, que reunirà investigadors, activistes i representants d'entitats públiques locals i internacionals per analitzar els principals reptes del sector, la crisi hídrica, l'avanç de la privatització i la necessitat de models de gestió més democràtics i transparents. I, per tant, per Girona és un honor, tant per l'Ajuntament com per CATSA, que és l'empresa pública d'aigües que ens aglutina a Girona Sal i Sarrià, com sabeu, és un honor poder acollir aquesta trobada que farem aquí per primera vegada a Catalunya en aquest format, però vaja, serà molt interessant. I el divendres dia 5, tindrà lloc a la seu de l'ICRA, el seu de l'ICRA, és a dir, serà gestionat per l'ICRA, podríem dir, però serà a l'Auditori Jaume Casademont, del Parc Científic i Tecnològic de la UDG. Del 5 al 7 de desembre, l'Auditori Jaume Casademont del Parc Científic de la UDG i el Centre Cultural La Mercè seran l'escenari de ponències, taules de debat i visites tècniques amb la participació de figures destacades com el relator especial de l'ONU, Pedro Arrojo. L'objectiu, compartir experiències, reforçar la defensa de l'aigua com a dret humà i impulsar noves aliances entre operadors públics i moviments socials, per així solucionar els problemes que comenta Laura Vidal. Que són els processos de desregulació. Aquí, per exemple, veiem com s'està revisant la Directiva Marc de l'Aigua a la Baixa, la qual incorporava el dret humà a l'aigua i al sanejament, que està reconegut des del 2010 per les Nacions Unides. Tot això ve davant d'un context d'extrema dreta a la Unió Europea i al món que estan posant en perill el garantiment de drets universals. L'Oriol Gutiérrez, investigador de l'ICRA, comenta quina feina fa l'Institut Català de Recerca de l'Aigua i totes les demés entitats públiques en relació a la trobada, projectes que esdevenen i solucions davant els problemes hídrics que es presenten. Realment el que fem nosaltres aquí, aquesta d'allò, és portar tota la gent que té problemes locals en el seu punt d'allò, trobar-nos tots junts, i aquests problemes locals són problemes internacionals, estan a tot arreu, tot això està passant a nivell europeu, és la trobada del moviment europeu. Per tant, tot el que fem aquí de trobar-nos junts, discutir, a veure, aviam, solucions bones, solucions dolentes, què és el que ha funcionat, què és el que no ha funcionat, cap a on ha d'anar, té un vessant molt local, perquè hi ha tota la llista de gent que ve gent molt local, però això es pot aplicar a tot arreu del món, i això parlo des de la part d'administració, però també parlo des de la part de recerca, com a representant de l'ICRA, que el que fem, la recerca que fem, té una vessant molt local. Volem que el que nosaltres estem investigant amb diners públics, en projectes, tinguin un impacte aquí, però és que és replicable a totes les escales del món. Una trobada per a locals i internacionals, per tractar un dels temes més problemàtics aquests darrers anys, tant per Girona com per àmbit europeu, i que esdevé un problema en augment cap al futur. Els ramaders catalans confien que les altes mesures de bioseguretat a les granges impediran que el virus de la pesta porcina africana acabi entrant. Des del sector recorden que tenen tanques a totes les explotacions, que hi ha un control d'entrada i sortida de la granja, dutxes per desinfectar i control del moviment de bestiar, entre altres mesures. Tot i això, entre els pagesos es respira preocupació per als efectes que aquesta pugui tenir en el sector. Per això, el responsable d'Agricultura Ecològica a les comarques de Girona d'Unió de Pagesos, Pino de Las, demana que no siguin els ramaders qui paguin els plats trencats. En conseqüència, tot plegat, IPRA ha anunciat que començarà a assajar l'any que ve amb animals els prototips de vacunes contra la pesta porcina africana que ha desenvolupat. La farmacèutica porta des del 2019 investigant el virus després que fes estralls a la Xina i arribés a matar la meitat dels porcs del país. I ara fa 2 anys que lidera un projecte europeu per desenvolupar la vacuna. De moment, però, IPRA no pot posar data perquè arribi al mercat.
Nosaltres podem ser qui pagui els plats trencats d'aquesta situació perquè, evidentment, el nivell socioeconòmic de la gran indústria agroalimentària doncs, no els hauria de fer preocupar-se i, en realitat, nosaltres, com a pagesos, podem ser víctimes i els treballadors de la indústria també poden ser víctimes d'aquesta situació, ningú altre. Perquè, a més, a nivell de consum, i això és molt important recalcar-ho, no hi ha cap perill. No s'estan prenent mesures sobre els possibles orígens de l'entrada d'aquesta porcina. Perquè, diguéssim, és veritat, com et deia, el que s'està intentant vigilar és garantir que es pot continuar exportant, però al final els primers, els que han anat a mirar-li, diguéssim, la roba interior és a les granges que no eren origen d'aquest brot. I aleshores diu, està la situació controlada? No, perquè s'està mirant on no toca mirar. La situació i la crisi que tenim ara difícilment la podrem combatre amb una vacuna, perquè estem lluny de tenir-la per poder resoldre la situació actual. Per tant, ara el que cal és aplicar les mesures que s'estan liderant a nivell governamental, que això és el que ens ajudarà a resoldre la situació 2025-2026, i després, en funció de les característiques que puguem tenir, els resultats que tinguem, doncs serà quan es podrà veure un horitzó 27, 28, 29, si pot ser diferent al que són les mesures actuals que s'estan aplicant. L'Ajuntament de Salt va aprovar ahir al vespre un pressupost de 43,5 milions d'euros per aquest 2026. És el més alt de la història. La xifra va comptar amb l'aval de l'equip de govern, mentre que Vox i la CUP van votar-hi en contra i el PSC es va abstenir. El ple de l'Ajuntament de Salt ha aprovat aquest dilluns el pressupost per al 2026, que ascendeix fins als 43,5 milions d'euros. Ho va fer només amb els vots a favor de l'equip de govern, format per Esquerra i Junts, mentre que els independents per Salt, CUP i Vox hi van votar en contra i el PSC es va abstenir. L'alcalde Jordi Vinyes va destacar que el pressupost aprovat suposa un nou màxim històric per al consistori. Un augment d'un 12,09% del pressupost respecte a l'exercici actual, i esdevindrà, com s'ha comentat, un pressupost més alt de la història d'aquest consistori. A més, es consolida la línia ascendent que ha viscut l'Ajuntament al llarg d'una dècada, i si es té en compte l'any 2015 el pressupost se situava per sota dels 24 milions d'euros, estaríem en un increment d'un 80% en aquesta última dècada. El capítol d'inversions contempla uns 6 milions d'euros amb noves actuacions, com els 226.000 per urbanitzar el Parc Lluís Moreno i Plaça Gaudí, reurbanitzar els carrers Garbí i Unió per 468.000 euros o 195.000 euros per adquirir un local al barri de la Massana per a dependències municipals i espais per a entitats. El pressupost també inclou projectes ja previstos al 2025, com són la pista poliesportiva o l'aparcament de les naus guixeres. Els regidors d'Independents per Salt es van mostrar molt crítics amb algunes de les partides i van anunciar el seu vot en contra per al que consideren un incompliment dels acords que, per facilitar els pressupostos del 2025, van pactar amb l'equip de govern. No s'ha desenvolupat cap dels punts que van pactar. Encara s'estranyen que trenquéssim el pacte de governabilitat. Encara s'estranyen que no confiem en pactar més pressupostos amb vostès. Una altra vegada, el pàrquing de la Coma Cross. L'hem aprovat cada any. Deu ser el pàrquing més dotat de recursos de tot el Gironet. La xarxa ciclable, que la desplegarem a mitges. Tampoc no es destina pressupost per la gent gran, no es dediquen partides esperançadores a les deveses, no es destinen inversions a les hortes ni a la sèquia, però això sí, hi ha inversions urbanístiques completes. Vox també es va mostrar reticent als pressupostos acordats i van votar en contra apuntant a una reducció de la partida de l'oficina d'habitatge, una partida per neteja viària que no augmenta i el que consideren una policia local encara sense recursos suficients. Per la seva banda, el PSC va fer una abstenció que van descriure com a crítica. El capítol d'inversions puja fins a 6,1 milions d'euros. Però hi ha un detall que no expliquen amb el mateix entusiasme, és que 3,73 milions són inversions del 2025 que no s'han executat i que ara es tornen a pressupostar. La planta de la biomassa, l'ampliació del cementiri, la xarxa de carrils bicis, l'aparcament de les guixeres, la pista poliesportiva, tot això que s'ha anunciat tantes vegades ja hauria d'estar fet. L'Ajuntament defensa que tant la nova pista polivalent com l'aparcament de les guixeres han tingut un preu final superior al previst. En el cas de la pista es complementa amb una partida nova de 2,3 milions d'euros, mentre que a l'aparcament s'hi sumen 835.000 euros més per arribar a un total d'1,5 milions. Finalment, el tinent d'alcalde Toni Vidal va recalcar que el pressupost és fruit d'una gestió econòmica responsable i alhora ambiciosa, on s'inverteixen més de 6 milions amb nous projectes i també es complementen actuacions ja previstes amb 3,7 milions més per avançar cap a una Salt més moderna, amb unes finances sanejades i en capacitat per seguir invertint en nous projectes.
La colla gegantera de Riudellots celebra enguany el seu 30è aniversari amb un dia ple d'activitats per posar en valor la cultura del municipi. Una jornada que arriba en un moment especialment emotiu, després de la pèrdua recent del seu expresident Jordi Ramos, figura molt arrelada al poble i a les seves entitats. Riudellots de la Selva ha celebrat aquest passat diumenge els 30 anys de la colla gegantera. Una jornada plena d'activitats que ha comptat amb la participació de colles de pobles veïns com Caldes, Campllong, Cassà de la Selva i Vilobí. La trobada ha començat amb la plantada a la plaça de l'Església i ha continuat amb la cercavila fins al pavelló, on cada colla ha ofert un ball individual i un ball conjunt final. Bueno, és la cultura del poble, de Catalunya, i és una tradició que s'ha de continuar amb ella. I al final és un acte de cultura. Fa 30 anys que es va formar, hi ha hagut èpoques millors, èpoques pitjors. Es fa el que es pot dintre el voluntariat que hi ha, que és ben totalment altruista. I és que aquest aniversari arriba en un moment molt significatiu, ja que Jordi Ramos, expresident de la colla, va morir recentment. Aquest 30 aniversari també arriba en un moment molt emotiu per tots nosaltres, perquè el que fins ara havia sigut el president de la colla, en Jordi Ramos, ens va deixar recentment. I com podeu veure, molts membres de la colla portem un crespó negre en el seu honor. A part de ser el president de la colla gegantera, ell també havia estat a la comissió de festes, era un membre molt actiu de la comissió de festes i una persona molt arriada al poble i a les entitats, i el trobarem molt a faltar. Els protagonistes de la jornada han estat, com sempre, els gegants del municipi, l'Esteve i la Roser i l'Àlex i la Maria, acompanyats dels capgrossos, que han omplert de festa els carrers de Riudellots. Una celebració que ha posat de relleu la vitalitat de la colla i el compromís del poble amb les seves tradicions, deixant clar que la cultura gegantera seguirà viva durant molts anys més. A l'espai el temps no passa en hores, passen somriures, passen il·lusions, en emocions. Passa entre i perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Ja és aquí Amic Ficcions, el concurs literari per a joves de 14 a 18 anys on a partir d'un dels 5 inicis que et proposem crearàs la teva pròpia història. T'agrada crear, llegir i escriure? Registra't i comença el teu relat. Ho pots fer sol o amb amics i amigues. L'any passat hi van participar gairebé 5.000 estudiants de tots els territoris de parla catalana i volem que tu també en formis part. A més, tens l'oportunitat de guanyar premis impressionants com iPhones, Playstations, iPads, llibres electrònics, rellotges intel·ligents i molt més. Inscriu-te a amicficcions.cat i viu l'aventura de crear històries. T'esperem! La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. Arrenquem els esports amb el GEC de Lliga Femenina 2, que va sumar dissabte la 7a victòria de la temporada al vèncer per 55-58 a la pista de l'Isla Bonita. La primera part del partit no podia estar més igualada, amb empat a 32 en el marcador al descans. El tercer quart va ser gironí, però tot i marxar a l'inici de l'últim període amb 8 punts d'avantatge, el conjunt entrenat per Pau Fuster va patir per endur-se la victòria de Tenerife. Alba Coma i Marina Melero van ser les millors per part de les gironines. Amb aquesta victòria, el GEC segueix líder a la classificació, empatat amb el Distrito Olímpico i el Viladecans.
El proper repte al que s'enfrontaran serà rebre la visita del Club Bàsquet Claret Benimaclet, un equip que es troba a la zona noble de la taula amb 6 partits guanyats i 3 derrotes. Triple dentro. I el Club Bàsquet Quart de tercera FEB no dona amb la tecla i enllaça la seva 5a derrota consecutiva. L'equip de César Saura va caure de manera cruel al pavelló municipal de Quart per 73-79 en un duel que es va resoldre a la pròrroga. El Club Bàsquet Quart travessa el moment més delicat del curs i se li resisteix la segona victòria tercera FEB. Els quartencs van tenir a tocar el triomf davant un dels millors equips de la categoria, el Club Bàsquet Vic, però van deixar escapar el duel en una pròrroga que es va decidir per petits detalls. Hem fet molt bon partit. La veritat és que veníem d'una derrota dura fa 2 setmanes aquí amb el Tecla Sala amb un rival directe i la setmana passada a Menorca no vam competir. Ens van passar per sobre, suposo que encara amb afectat. Va ser el pitjor partit que hem fet aquesta temporada i avui era un dia important per recobrar una mica aquest espírit, la mentalitat aquesta, el caràcter i això, tot el que havíem dit ho hem fet i jo no puc estar descontent del partit d'avui. Al final hem perdut per detalls, hem tingut l'últim atac per guanyar el partit, no l'hem ficat i nosaltres hem fallat situacions fàcils, sobretot a la pròrroga, que ens han deixat sense opció des del començament de la pròrroga. Vull dir, l'equip ha demostrat molt bona mentalitat per jugar un partit superdifícil i al final petits detalls han fet que no hem guanyat. Els quartencs van arrencar amb molta energia el partit amb un parcial de 19-10 que els situava per davant en l'electrònic. Un avantatge que els visitants van reduir abans del descans amb el 37-29 i que van igualar el tram final de l'encontre. Tot i això, els gironins van gaudir del darrer llançament per poder guanyar, però no van estar encertats. Al temps extra, els biguetans van decantar la balança cap al seu costat gràcies a un major encert des de la línia exterior que va deixar en l'oblit la gran actuació del local Marc Capell, autor de 23 punts, amb el definitiu 73-79. Al final nosaltres hem de tenir clar quina és la nostra lliga, quins són els rivals amb els que hem de batallar. Podem guanyar qualsevol partit si estem molt ficats mentalment i si fem un bon partit, però ho hem de fer molt bé. Per tant, nova derrota del Club Bàsquet Quart, que s'enfonsa a la classificació com a penúltim posicionat, amb un únic triomf en 9 jornades, enllaçant la seva 5a derrota consecutiva. D'aquesta manera, l'oportunitat per refer-se serà el proper dilluns dia 8 de desembre a partir de les 6 de la tarda a la pista del CC, que és el 7è a la taula. El GEC d'hoquei plata va consumar dissabte la segona derrota consecutiva a domicili, després de deixar escapar fins a 2 avantatges al marcador. El conjunt de Francesc Socarrats va perdre per 5-2 a Manlleu en un duel on van tenir poques opcions de poder sumar un nou triomf a la segona categoria de l'hoquei patins estatal. El partit va començar amb clar domini local, però tot i això el desencert va permetre que els gironins s'avancessin arran d'una rematada d'Oriol Costa. Els manlleuencs no van tardar a reaccionar i Vialomà va aprofitar una passada llarga des del camp propi per igualar el duel. La falta de fiabilitat li va costar cara, que van veure com novament en un altre contracop s'adelantava el GEC, situant l'1-2 en l'electrònic. Amb el resultat favorable, els homes de Socarrats van cedir a falta d'1 minut per anar als vestidors encaixant l'empat. A la represa, el GEC no suportaria el ritme ofensiu local i es veuria clarament superat pel Manlleu, que sentenciava el maig amb el definitiu 5-2. La derrota deixa el conjunt gironí a la corda fluixa com a 7è classificat amb 8 punts, a 2 de les posicions de perill. Ara la competició s'atura degut al pont de la Puríssima i l'oportunitat de refer-se serà d'aquí 10 dies al pavelló Lluís Bax davant el Club Patí Vic. El jugador escalenc del Saragossa, Valeri Fernández, que fa uns dies va explicar que pateix alopècia areata. El futbolista, que aquest passat diumenge va fer 26 anys, va decidir aclarir el motiu pel qual va rapar-se el cap a poques setmanes de fitxar pel club aragonès. Va publicar al seu compte d'Instagram un missatge per acabar amb els rumors en el qual explicava que pateix un tipus d'alopècia, una condició autoimmune que fa que el cos ataqui per error els fol·licles del cabell i això provoca l'aparició de zones sense pèl. L'ex del Girona va assegurar que aquesta alopècia no és greu ni dolorosa i que ell està bé, una afecció que pot afectar les persones de qualsevol edat.
Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. L'Ajuntament de Salt va aprovar ahir al vespre un pressupost de 43,5 milions d'euros per a aquest 2026, una xifra rècord que suposa un nou màxim històric per al consistori. 18 municipis de l'Empordà i del Consell Comarcal del Baix Empordà s'han reunit amb el govern de la Generalitat per intentar aturar la construcció del nou parc eòlic. El diumenge passat, la colla gegantera de Riudellots va celebrar el seu 30è aniversari, una jornada plena d'activitats i molt emotiva després de la pèrdua recent del seu expresident, en Jordi Ramos. El CB4 no dona amb la tecla i suma la seva 5a derrota consecutiva. L'equip travessa el moment més delicat del curs i se li resisteix la segona victòria a tercera fe. Avui tanquem amb una pinzellada del que van donar de si els concerts a cegues d'aquest passat cap de setmana. El refugi antiaeri del Jardí de la Infància es va poder escoltar Amparo Sánchez i el Saló de Plens de l'Ajuntament va acollir a Anna Roig i Carles Belda, tancant així una 7a edició del festival que demostra que continua sent un èxit entre el públic. Ens veiem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda. Espiritual.